Women Donetes, Elisabet Casanovas i Joan Esteve. Elisabet l'he vist fa poc al centre, per això ens va agradar molt. Moltes gràcies. Molt, molt. A més, o sigui, el teu paper va creixent, gairebé es menja el Diego Boto, gairebé. Sí, home, no. I el Joan ens va encantar Le Congrès Marche Pas, fa un temps a la Calòrica. Ara per això són dos espectacles totalment diferents. Ja porteu uns quants dies de representacions, a més s'allarga, prorrogueu una setmana més. Aviam, aquests personatges vostres, les d'elles, sou nines de porcellana o trencades? O nines que es poden trencar si no reaccionen? Jo crec que tot el que estàs dient forma part d'una pregunta que es llença al públic i que no té especialment una resposta, simplement té espai a un debat, no? A partir d'una estructura d'una novel·la que coneixem, que és Little Women, i llavors la Lucia ha condensat tots els personatges, inclús el del Lori, no? Que és el que interpreta el Joan, la Marvi, que és la que interpreta la Mia, no? I com aquests rols, dintre d'una societat, no? Capitalista, juguen i es configuren. Deixeu, perquè l'espectador ho interpreti. Però vosaltres com ho interpreteu, Joan? A què et refereixes exactament? Com són les nines? Bueno, clar, hòstia, com són les nines? Podrien ser potser una continuació de la novel·la clàssica? Jo crec que s'allunya molt de la novel·la, és a dir que una cara bé, no? Ve una cara bé, sí, vull dir, com crec que la Lucia el que li va moure de la novel·la va ser com aquesta etapa, l'etapa de l'adolescència. Vull dir, jo crec que ella agafa la novel·la com a punt de partida i en base a això, o sigui, l'esbudella i la deixa com... O sigui, fa una investigació també de l'autora, de la seva vida, i treballa molt en el que és créixer com a noia i que és convertir-se en dona i la mirada de l'home, que és com les primeres sexualitzacions. Vull dir, com que crec que la novel·la és només un marc on tot això respira. És magnífic, vull dir, és aquest exercici que ha fet. És una obra que ha despertat controvèrsia, que al començament va despertar molta disparitat de criteris. Jo crec que ara ja no, jo crec que ara hi ha més unificació. Per què creieu que al principi la gent no hi entrava? Perquè pensaven que seria una adaptació de Little Women? Perquè, clar, s'hauria de saber de vegades el que es va veure i que és una aposta arriscada, diferent, transgressora, no? Sí, molta gent que ve veure l'obra. Sí, si algú espera de veure una versió narrativament fidel a la novel·la, doncs no la trobarà. Però jo crec que també forma part, no? Que algú, vull dir que és la mar de lícit que algú pugui no connectar o el que sigui. Jo crec que també està bé que passi, vull dir, també forma part això. Això també vol dir, bueno, no ho sé, és que també nosaltres estem en una posició que tampoc les opinions externes estem superpendents, no? Però vull dir que no ens va superbé tenir una hiperconsciència del que hi ha. Però sí que és veritat que, o sigui, tinc la sensació que el fet que generi diferents punts de vista potser és bo perquè vol dir que hi ha una línia que, sí, com tu deies, tu parlaves de risc, no? Sí. Per què no? Sí, m'agrada que generi aquest contrapunt i hagi aquesta polaritat de... És que és ben bé aquesta sensació de, hòstia, entro i m'encanta o em repulsa, no? I això, vull dir, passa amb el millor art. Vull dir, al final també és qüestió de gustos i a mi el que m'agrada més de la Lucia és que ella té una visió molt clara i té un imaginari molt concret. És el que deies, ara parlàvem de que si has vist altres obres de la Lucia, entens una mica aquest món que crea ella i és una persona molt que es mira molt la significació i l'estètica i repeteixo, és com una experiència per mi l'obra en si, no? També, que és com de que no tens un viatge com en una obra convencional on hi ha una narrativa, hi ha uns personatges, hi ha una història, és més com algo instal·latiu, inclús com si fos una pancarta, saps? Com una cosa que veus, un anunci, saps? Un sketch i que et deixa com... Hòstia, que et sobta. Una instal·lació escenificada. Sí, correcte. Llavors t'emportes aquesta sensació cap a casa una mica. I és molt xulo també veure les diferents lectures que surten. Això sí que és guai, no? Sí, clar, absolutament. Per mi aquesta és una virtut. Com que hi ha gent que ve i em diu hòstia, però tu, l'altre dia em deien, tu ets un expat que ve perquè parla... Moltes interpretacions. És que, hòstia, no havia pensat en això. Però també l'anglès té una simbologia, no? Clar, llavors obre tota una sèrie de melons i preguntes
que per mi és fantàstic que passi això. Dos molt ràpides i us deixo tranquils. La gent ha de conèixer una mica l'Uccia de Greco. Si no, se li hauria de dir que no s'ha de fixar tant en el text verbal, sinó amb el text, amb l'espectacle visual, perquè aquí veus moltes coses. Aquí, perdoneu, he vist un exercici de mímica brutal, de moviments corporals brutals. He vist també... M'he anat a un peep show, per exemple. M'he anat a molts llocs. O sigui, la il·luminació, el vestuari, vull dir que us estic dient coses que, clar, s'allunyen del text. Potser ens hem de fixar més en això, no? Jo crec que lliurement tothom pot fixar-se en el que vulgui. Tampoc crec que s'hagi de preavisar ningú. Simplement que no s'esperin la novel·la tal qual. Jo crec que aquest és el punt a tenir en compte. Que hi van venir unes amigues que venien a veure Little Women i no, m'ha sortit una mica com... No, ja els diem que no. Ja acabo. I per tot això, creieu que connecteu més amb el públic jove que amb públic més adult? Per tot això, per aquesta transgressió, per unes apostes diferents, perquè no és teatre clàssic, no és teatre comercial. Jo crec que les apostes totes, i les diferents també, han d'anar dirigides a tothom. És que el teatre jo crec que té... No? Vull dir... Sí, jo crec que...